Estrenem L'Emperatriu Rebel, pel·lícula que representa Àustria en els Premis Òscar. L'Emperatriu Rebel és Elisabet d'Àustria, coneguda popularment com Sissi Emperatriu, una dona a punt de fer els 40 i que es rebel·la contra tot allò que la fa infeliç. Sissi està interpretada per l'actriu Vicky Krieps, que també és la protagonista de Abrázame Fuerte, la darrera pel·lícula dirigida per l'actor francès Mathieu Malric, el nostre convidat d'avui. Benvinguts a Cineastes Cinèfils, el podcast de Cinemes Girona. Bona nit, senyor Malric. Hola, bona nit. Totes les pel·lícules que fas com a director tenen alguna cosa a veure amb la teva manera de veure la vida o no forçosament? Al principi no t'ho planteges, però amb el temps te n'adones que sí es correspon a com veus la vida. Après coup, quelques années plus tard, ça semble correspondre, oui. Pourquoi faire un film aussi à la frontière? Per què fer una pel·lícula en la frontera de la imaginació, de la vida o de la mort? De l'imagination et de la vie ou de la mort, on ne sait plus, ça semble même avoir le même parfum. Perquè al final tenen la mateixa forma. És el que fa aquesta dona, la Clarice, perquè la mort té la mateixa forma que la vida. Et le même parfum que la vie. Per què he fet la pel·lícula? Pourquoi j'ai fait ça? Disons que en tout cas, à chaque fois, je pense pas forcément à où je No penso necessàriament en quin moment de la vida em trobo, però sí que tinc un desig d'explorar el meu amor al cinema. Mon amour du cinéma. Ça, oui. Donc, ça a donné. I al final el resultat ha estat aquest. Hi ha una part de gènere, de pel·lícula de fantasmes, de melodrama. Un mélo. Anem als teus orígens com a espectador. Recordes la primera pel·lícula que vas veure de petit? C'est très simple, c'est Bambi. Ho recordo molt bé. Va ser Bambi. Vaig anar a veure-la amb la meva àvia. Potser per això m'agraden tant les pel·lícules que fan plorar. Ça, oui. Et j'ai voulu aller le voir plusieurs fois. De fet, la vaig voler veure moltes vegades. I recordo que la meva àvia em deia que estava cansada de veure sempre la mateixa pel·lícula. Après, il y a eu Zorro, avec Alain Delon. I una altra de les primeres va ser El Zorro, amb Alain Delon. Llavors vivia a Moscou. El veritablement important és quan Alain Delon salta des d'una torre i no es fa mal quan toca terra. Jo no entenia com era possible que no es morís. I recordo que el meu pare em va explicar que al cinema es feien diferents presses. No es roda tot seguit. Primer es roda el salt i després quan toca el terra. Així vaig començar a entendre que amb el cinema pots fer qualsevol cosa. Et je crois, vraiment ça je m'en souviens très très fort, ce moment où donc le cinéma, tu pouvais faire plein de choses, quoi. Je m'en souviens très bien. Estaves enamorat d'alguna actriu de jove, de petit? Oui, bien sûr, tout le temps. Et ça continue. J'ai beaucoup vécu avec des actrices. Sempre, i ara també. De fet, he viscut amb moltes actrius. He rodat amb moltes de les dones de la meva vida, menys en aquesta pel·lícula, que per primer cop ho faig de forma professional, perquè la Vicky no és una dona de la meva vida. En fait, c'est vachement mieux, c'est vachement bien. Mais sinon, oui. Après, il y a une femme dont je suis toujours Però n'hi ha una dona de la que sempre he estat enamorat. Ella no va néixer en el moment adequat, i jo tampoc. Tots dos ho sabem. Encara la recordo a Europa 51, de Roberto Rossellini. Parlo de la Ingrid Bergman. Però tots dos sabem que ens trobarem algun dia. Tu i jo hem nascut el mateix any, el 65, en plena efervescència de la Nouvelle Vague. Què queda d'aquella manera de fer cine en el cine francès i en el cine mundial? Què va revolucionar i què s'ha quedat d'aquella manera de rodar?
Tu sais, moi j'ai découvert Godard. Jo vaig descobrir Godard amb Carmen i Detective. Par Prénom Carmen, ou par Détective. Et ces films-là. Després vaig saber de les pel·lícules anteriors, com El petit soldat, El despreci. Il y avait À bout de souffle, et Le petit soldat, et Le mépris, et tout. Mais mon choc avec Godard. El xoc va ser quan el vaig començar a veure al cinema als anys 80, perquè jo vaig començar a anar al cinema molt tard, als 17 o 18 anys. Et après, j'ai aimé le cinéma. Je suis allé au cinéma très tard, moi. Très tard. Va ser l'època en la que començava a anar molt al cinema. Anava a la filmoteca. Aller à la cinémathèque. Bien sûr, jo vinc d'una generació que vam començar a estimar el cinema amb la televisió. El meu germà gravava pel·lícules i el que més recordo és el cinema negre americà. Per tant, la meva cultura cinematogràfica va venir d'aquí i va ser més tard, quan vaig descobrir Antonioni o Fellini. Et c'est beaucoup plus tard que j'ai pu découvrir Antonioni ou Fellini. Je cherche par rapport à Truffaut, j'ai un souvenir avec Truffaut, très fort. I parlant de la Nouvelle Vague, vaig descobrir Truffaut amb 15 anys al cineclub de l'institut. I per mi era l'excusa perfecta per no haver de tornar aviat cap a casa. J'aimais bien ne pas rentrer trop tôt à la maison, donc j'allais au ciné-club, comme ça j'étais pas obligé de rentrer à la maison, c'est tout. I probablement el record més gran és Petons robats, que em va donar unes ganes de viure immenses i que vaig descobrir molt abans que els 400 cops i tota la resta. Mon premier Truffaut, c'est Baiser volé. C'est avant les 400 coups, c'est avant... Vas fer de dolent a una pel·li de James Bond, Quantum of Solace. A part d'aquesta pel·lícula de James Bond, quina és la teva preferida de tota la saga? Je connais pas bien. Je les connais pas tous. No les conec molt bé, no les conec totes. Casino Royale, c'est extraordinaire. Casino Royale és extraordinària, si parlem d'en Daniel Craig. J'aime beaucoup celui avec Roger Moore. Si parlem de Roger Moore, tenim aquella amb Michael Lonsdale, de la que no recordo el títol, amb les seves dents. J'adore celui-là. Et puis j'aime beaucoup celui de Sean Connery avec la femme de Brecht. De Sean Connery m'agrada molt la primera, si no m'equivoco, amb la dona de Brecht, de la que tampoc recordo el títol. És a dir, aquests serien els tres actors que més m'han marcat si parlem de James Bond. Et c'est ces trois-là que j'aime. Abrázame fuerte no és precisament una pel·lícula per riure. Anem al contrari. Qui t'ha fet riure més en una pel·lícula, en el cine, tant el cine francès, o sigui, pot ser Louis de Funès, o pot ser Chaplin, o Jerry Lewis, Peter Sellers. Tu as parlé de Jerry Lewis. En ce moment, je suis dans une phase Jerry Lewis. Has esmentat Jerry Lewis. Ara estic en una fase de revisar el seu cinema perquè m'apassiona, també com a director. En tant que réalisateur, com Chaplin, c'est drôle parce que Chaplin... I de Chaplin, 3 nits enrere vaig tornar a veure Llums d'escena, una pel·lícula extraordinària amb elements autobiogràfics. Sur Chaplin, sur lui-même, sur sa vie à lui, sur... Et j'ai beaucoup de... Alors, dans les comics... En quant als còmics, m'agrada Jim Carrey. Je suis très mauvais en liste. Soc molt dolent amb les llistes. No tinc un esperit enciclopèdic. Tinc memòria de peix. J'ai une mémoire de poisson rouge. Billy Wilder, bien sûr. Howard Hawks, le plus fort. Willy Wilder, Howard Hawks, els germans Marx. Les films de la Cava. Si, j'avais une passion quand même pour les Marx Brothers. Em recorden també a la meva àvia, que em portava a veure les seves pel·lícules. Et Léo McCarré, je pense que c'est... Léo McCarré. D'ell recordo una pel·lícula molt colpidora durant la crisi del 29, de joves que no es poden ocupar dels seus pares, que ja són grans. C'est pendant la crise de 29, enfin, des enfants ne peuvent pas financièrement s'occuper de leurs parents. C'est un film terrible. Però, perdona, m'havies preguntat sobre còmics. Pardon, excusez-moi. Seguint amb la comèdia, com és rodar amb Wes Anderson? T'explota el cap?
de tanta creativitat i de tant riure? No, c'est très très méticuleux. No, tot el contrari. És molt meticulós. De fet, s'acostuma a dir que quan rodes una comèdia el que no fas és riure. Ara acabo de fer una pel·lícula amb Oliver Nakache i Eric Toledano, que són considerats uns dels millors directors de comèdia a França. C'est très méticuleux. Très méticuleux puisque És tot tan meticulós, tan coreografiades les presses, el ritme. Rythmique. Et après, créer la sauvagerie parce qu'il A més, roda en 35 mil·límetres i no hi ha pauses entre pellicule presses. ne s'arrête pas entre les prises. No atura la càmera i la bogeria neix d'això. Com a actor has de fer variacions sense parar, perquè la càmera no s'atura i ell al mateix temps et parla a un ritme frenètic, en un idioma que no és el meu. I per tant, és això el que crea la bogeria, més que una altra cosa. On est vraiment sur le rythme, le tempo, oui. Parler très vite. Not in my language, you know. Yeah. T'has adormit alguna vegada en una sala de cine o te n'has anat a la meitat de la pel·lícula? Dormir, bien sûr. Dormir, c'est très agréable. per suposat, Et c'est souvent, és molt agradable. Com va dir Godard, has de dormir les pel·lícules. Tu peux t'endormir sur un film que t'aimes. Puc adormir-me a pel·lícules que puc adorar i quedar-me despert en pel·lícules que em posen molt nerviós. Parce que tu es très énervé. Les films qui m'énervent en général. No aconsegueixo sortir d'una pel·lícula que no m'agrada, perquè no deixo de tenir una esperança de que allò pugui millorar. Penso, no és possible que la pel·lícula no millori. C'est pas possible, ça va changer. C'est pas possible. C'est comme là le monde. On se dit ça. Com el món ara mateix. Ça va pas continuer. És agradable dormir amb el so de les pel·lícules que Donc, t'agraden. c'est plutôt les bons films dans lesquels je m'endors bien. Tens dos fills de 20 i pico d'anys. Han seguit les teves passes? Non. De toute façon, les enfants, c'est l'anarchie. C'est eux qui Però el bo dels fills és que et porten a l'anarquia. Són ells els que et modifiquen, i això és meravellós. Ça, c'est merveilleux. Non, je crois pas. Ça va. No crec que segueixin les meves passes. De fet, està molt bé que no ho facin. C'est bien. Wikipedia no està actualitzada, entonces... Ah ben Wikipédia, oui. Non, mais alors ça, si tu te branches sur Sí, Wikipédia... tinc 3 fills. Wikipedia no està actualitzada. Tinc 2. Non, j'ai L'Oliver, deux enfants de avec 25 Jeanne, i 23 anys, aussi un i un fils de de 15 15 ans. anys. J'ai 3 I garçons. un d'ells fa música amb la seva mare, la Jane Bolivar. 25, 23. Il y en a un qui fait de la musique quand même. Et qui fait de la musique avec sa maman, avec Jeanne Bolivar. Tu i jo vam començar a veure les pel·lícules en els cines. Què s'ha de fer perquè la gent segueixi preferint anar al cine i que estiguin convençuts que és el millor lloc on es pot veure una pel·lícula a les fosques, amb una gran pantalla i ple de gent i gaudint, respirant, emocionant-se i plorant amb 40, 50, 60 persones. Là, je suis allé voir un Black Edwards hier soir à la Cinémathèque à Paris. Jo vaig estar l'altre dia a la Filmoteca de París veient un film de Blake Edwards i és que no hi ha paraules. C'est pas forcément parce qu'on est tous ensemble. C'est pas vrai. No tant pel fet de l'experiència col·lectiva, perquè la soledat a la sala de cinema no té res a veure amb la soledat al davant de la pantalla de casa, que pot ser molt depressiva. C'est pas l'idée de c'est parce qu'on vit une expérience commune. C'est pas vrai. La solitude au cinéma est très belle. Tandis que la solitude devant un écran à la maison te rend dépressif. Au cinéma, tu peux rencontrer quelqu'un. Al cinema poden haver 2 o 3 persones. Et pots trobar algú o conèixer algú i no parlem de les comèdies. Les comèdies al cinema són millors. Les comédies, il faut les voir au cinéma. Parce que je suis pas très inquiet parce qu'il suffit d'y retourner une fois et on se dit, c'est quand même bien le cinéma. Jo crec que molta gent no recordava com és de bonica l'experiència d'anar al cinema. I crec que tornaran.
Jo com a director necessito anar a les sales i saber quines són les reaccions del públic, veure les seves cares i el cafè. El cinema és el cafè, conversar després. El nostre és un ofici molt solitari i a les sales de cinema és un dels pocs moments en el que comparteixes i reps alguna cosa en relació amb el que has fet. Ce qui est important dans un cinéma, c'est le café après. Et là, c'est ça. Per què la gent ha de veure Abrázame Fuerte? Pour Vicky Krieps. Per la Vicky Krieps. Pour Vicky, pour la musique. Per la música. Pour l'amour de l'imagination. Per un món imaginari. Si estimes els fantasmes. Perquè és com la vida real. Si necessites crear-te mons paral·lels per mantenir-te dret. Heureusement qu'on a nos propres mondes parallèles que chacun se fabrique dans sa tête. Per saber que no estàs sol en la teva bogeria. Vous n'êtes pas seul à être fou. Gràcies. Gràcies.